Doncs gràcies pel teu temps. Som aquí perquè volem que la base, l'afició de la Unió Esportiva Sarrià, els jugadors, les jugadores de la base, els socis, sòcies, us coneguin una miqueta més els jugadors del Plata. Digue'm el teu nom, en quina posició jugues i els anys que portes al club. Soc l'Aleix Biosca, jugo de porter amb el primer equip i porto el club cap a 8 anys. Explica'ns una miqueta la teva trajectòria, doncs. Vaig començar a Sarrià siguent cadet de segon any i ja des del primer any super ben rebut, molt content amb els meus companys, amb l'afició, amb el club, amb tots. El primer any ens vam anar a fases a sectors d'Espanya i va ser un canvi molt important per mi a nivell esportiu. Com és que vas anar a petar la porteria? La veritat és que no ho sé. Hi ha la teoria de que per no córrer, de vago, de... No sé, ha sigut el lloc que sempre m'ha agradat i sempre m'he sentit molt Sí, però còmode. has quedat ben cardat, no? Perquè vas començar a la porteria per no córrer, però ara jugant a Plata o corres o et crucifiquen, no? Correcte. Has estat jugant també uns anys a Primera Catalana i ara estàs jugant a Plata o vas combinant. Quines diferències et trobes entre les dues categories? Sé que és molt abismal, però... De tot, físicament, tàcticament, el joc és molt diferent i els jugadors són molt diferents. Potència física, et trobes diferència quan xuten a porteria? Molt, Els jugadors de molt, Plata molt, amb els molt. jugadors de Primera Catalana? La diferència físicament en quant a un jugador de Plata o un jugador de Primera Catalana, ja no per tema de que la visió del jugador de Plata és molt més àmplia i sap molt més on te xutar, la força que tenen per xutar, per penetrar cap a dintre, tot és molt diferent. Tens algun jugador, algun porter que t'emmirallis? Gonzalo Pérez de Vargas, el típic de tots, però és una persona que a nivell esportiu la que està a fi i té el seu dia baixa la persiana i no entra res. És una persona amb qui fixar-se molt. Hosti, vas començar de segon any a jugar a handball. Havies jugat amb algun altre esport abans? Començar a handball vaig començar que hauria ser Benjamí, Benjamí. jugant al GEC. Això no ho has explicat, eh? Això no ho he explicat. I a esports havia estat a l'escola esportiva del GEC i havia anat tocant una miqueta, a futbol, bàsquet, hoquei, tot una mica, fins que va ser el moment del handball i ja em vaig quedar. I ja vas trobar molta diferència quan jugaves al GEC a fer el salt a Sarrià? Érem petits, realment. Vaig venir aquí a Sarrià que estava fent quart d'ESO, però la diferència era molt gran. O sigui, vaig passar de jugar a segona catalana cadet a venir a Sarrià, trobar-me a jugar contra el Barça, que jugava contra Granollers, la Roca, el primer any directe cap a sectors d'Espanya, segon any igual. És una diferència molt gran. Quines qualitats tenen els jugadors que fan de capitans al Plata? Són jugadors decidits, ambiciosos, amb ganes d'ajudar, de donar un cop de mà als jugadors més joves i sempre és un punt de referència. O sigui, el que et diuen i les... no sé com dir-ho, T'has quedat en blanc, m'he quedat en blanc. Els consells que et donen sempre s'han de tenir en compte, per més que tu en un moment donat no creguis que és el que toca. I a partir d'aquí, si els hi fas cas a ells i als entrenadors, la cosa canvia. Entre tots aquests anys, quin és el millor entrenador que has tingut? En Josep Espar. Sense cap dubte. És una persona que li posa moltes ganes
que mai es rendirà, que si ha d'estar allà amb tu, estarà allà amb tu, i a base de pico i pala aconseguirà portar l'equip on te vulgui. Ara ja has fet la pilota amb en Josep Espar, ara digues quin entrenador. Des de que estic aquí a Sarrià també hi ha hagut en Pasqui, que també ens va cardar bastanta canya. En Víctor Espeso, que va ser qui em va portar cap aquí en el seu moment, i a partir d'aquí tots els entrenadors que he anat tinguent han sigut A o B, però tots m'han ajudat en el seu moment. Estàs jugant a l'èlit de l'handbol, estàs jugant a Divisió d'Honor Plata, però has de renunciar a coses. Què renuncies per poder competir? De tot, tots els caps de setmana que ens toca marxar, els dies que ens toca entrenar, si hi ha alguna cosa que fem els de la colla, amb la família, sempre te n'has d'estar de moltes coses. Sempre, no pots estar a tot, bàsicament. Els dies que toca anar per les Espanyes a viatjar, doncs aquells dies no es pot fer res. El millor record que tens en una pista d'handbol? El millor record que tinc en una pista d'handbol? Joder. Els sectors de juvenil. Sectors d'Espanya de juvenil. El cap de setmana aquell. Un cap de setmana impressionant, divendres un partit impressionant, dissabte un partit impressionant. Se'ns va escapar diumenge contra Sagunto, però possiblement uns dels millors partits a nivell de categories inferiors que hagi jugat mai. Hi ha algú que ha dit que per ell va ser un dels pitjors moments pel partit del Puerto Sagunto, Que ho tinguis present, Es pot mirar així també, sí, les coses com són. Jo ja no t'he dit directament el partit, t'he dit el cap de setmana. El cap de setmana va ser molt bo, el partit se'ns va escapar per la mínima. I el pitjor? El pitjor. I no val aquest, No. El pitjor et podria dir que el primer any que vam perdre les fases d'ascens amb l'equip que ara està a primera catalana, que en el seu moment estàvem a segona, i fèiem les fases d'ascens per pujar a primera. Un dels pitjors moments. I ja per anar acabant anem a fer 4 preguntetes d'aquestes que ni pensis, contesta ràpid. Color que menys t'agrada? Verd. Cantant o grup que més escoltes últimament? No s'entendrà què dic, però Disturb. De l'equip, quin és el jugador més xerraire? En Joel Pararols. Hòstia, no fotis. Tothom has dit el mateix, no? Has trencat la dinàmica, tio. Un aplaudiment. I el més tímid? L'Òscar. Defineix-me Josep Espar amb una sola paraula. Malalt del handball. Són 2, però aquí la tens. Cafè o tilà? Cafè. Pilotasso a la cara o als genitals? A la cara. Un llibre? O què? No te'n puc dir cap perquè no llegeixo res. Molt malament, Una pel·li? La saga de Harry Potter. L'última sèrie que has vist? Chicago Fire. I ara digue'm per acabar què significa per tu la Unió Esportiva Sarrià. Família. Te pots esplaiar una miqueta més, No puc tio. explicar més. Per mi és una família. Des del primer moment que vaig entrar a jugar a Sarrià va canviar la meva visió de veure handball. No em coneixia ningú de res i el primer dia ja te trobaves amb gent que te venia a parlar, que te venia a dir que com estaves. M'he sentit sempre molt estimat. Doncs moltes gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres De res. i molts èxits. Gràcies.